El Partit Popular de Tarragona reorganitza les seves organitzacions provincials a Catalunya i a Tarragona recupera com a president Francesc Ricomà, que torna a la direcció del partit després d'una dècada allunyat de la primera línia política. Ricomà ja va ser secretari general dels populars tarragonins en diferents etapes, quan també va ocupar càrrecs tant al Congrés, on va ser diputat del 93 al 2011, com a l'Ajuntament de Tarragona, on va ser regidor entre els anys 1996 i 2003. Ara torna al capdavant de la formació fins al proper congrés per preparar i reorganitzar la militància popular de cara a les eleccions municipals del 2023. Al seu costat, a la direcció provincial, hi apareixen noms com el portaveu popular a Salou, Mario García, o el de Tarragona, José Luis Martín.